Sí, hola. Benvinguts a la presentació de l'Oficina d'Innovació coneguda per pacients i cuidadors. Aquesta oficina la presentem ara en el paraigua del que és la setmana d'intercanvi d'experiències d'aquest 2024. És la segona edició que en fem i la setmana és un plantejament que fem per intentar dialogar, per intentar portar la discussió sobre diferents aspectes de l'hospital que tenen a veure amb l'experiència pacient, perquè poder convidar pacients, cuidadors, ciutadania en general, a formar part d'aquesta conversa. Llavors consta de diferents tallers, activitats i sessions que fem al llarg de la setmana i que tenen diferents temes. Un tema que sempre ens interessa molt des de l'hospital és la innovació. Això és un punt molt important a l'hospital perquè tenim un departament d'innovació que és molt potent, dels més potents. I a nosaltres, des de l'Observatori d'Experiència de Pacients, ens interessa molt poder traslladar la veu de pacients i cuidadors cap a aquesta innovació. I és per això que a la setmana de l'any passat vam fer una fira d'innovacions on vam exposar totes les innovacions que estaven en marxa a l'hospital, totes no, algunes innovacions de les que estaven en marxa a l'hospital. I en aquesta fira d'innovacions va passar una cosa que potser comentarem més endavant, i és que va venir un pacient que portava una crossa adaptada i quan els fisioterapeutes van veure l'adaptació de la crossa van dir, ostres, això té molt de potencial i està molt bé, però podria tenir recorregut, no? És una idea que és molt bona, que cobreix una necessitat, soluciona un problema i podria tenir un recorregut. I d'aquesta idea, que sorgeix de la setmana de l'any passat, vam començar a desenvolupar l'Oficina d'Innovació de Pacients i Cuidadors, que bàsicament és un lloc, és un espai, és una plataforma on volem recollir totes les iniciatives que venen de pacients i cuidadors, de manera que es puguin crear sinergies amb les estructures de l'hospital i ajudar a desenvolupar aquestes idees perquè o bé puguin arribar a mercat, o bé puguin implementar-se o bé puguin difondre's simplement amb altra gent que se'n pugui beneficiar. I llavors, una mica avui, la idea és fer aquesta presentació oberta. L'1 de febrer vam fer una presentació al clínic. També volíem, d'alguna manera, fer-ho obert a tothom, realment a tothom, a la ciutadania en general. I a partir d'ara, l'objectiu de l'oficina, o el primer objectiu de l'oficina, serà començar a recopilar projectes i idees en qualsevol estat. En serveix des d'una idea o un prototip, per començar a desenvolupar aquesta oficina i que aquesta oficina realment comenci a rodar i sigui una realitat. I per això comptem o esperem la col·laboració de pacients cuidadors, també d'associacions de pacients i altres entitats que ens puguin ajudar a dinamitzar una mica aquest procés. Llavors, ara començarem amb una presentació per part del doctor Serravill i ens presentarà una mica més en profunditat la idea, el concepte que és aquesta oficina. Molt bé, bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí, gràcies per convidar-me. Jo faré una presentació una mica general en la qual vull constatar un fet que passa sovint, no? Que quan creus que tens una idea fantàstica, que més abans ja l'havia tingut algú o abans ja havien passat coses. I per això us explicaré una història de fa 50 anys per intentar veure per què és important això, no? La innovació en el món sanitari es pot definir de moltes maneres, no? Però hi hauria una versió que és un producte nou o una cosa nova o fer servir una cosa que ja teníem, fer-la servir d'una manera diferent. Per tant, li podem dir barret o sombrero, però al final estem parlant d'una cosa semblant. I quan parlem d'innovació tenim un miratge molt gran pensant en tecnologia immediatament. I està bé, jo crec que això és molt important i que hi ha hagut elements tecnològics extraordinàriament importants que han canviat moltes coses. Però no és només això, també hi ha fàrmacs que han canviat moltes coses. És a dir, que en un moment determinat un antibiòtic va canviar el món. Jo quan era estudiant a la Vall d'Hebron el segle passat, l'any 73 va sortir un antibiòtic que es diu rifampicina, i que aquest antibiòtic va permetre una cosa molt interessant en el tractament de la tuberculosi. Els pacients només calia que estiguessin 15 dies aïllats. Abans els pacients estaven un any i mig aïllats. Heu sentit parlar de Torre Bonica, del Sanatori Antituberculós de Terrassa, 1.000 llits amb els amb tuberculosi. No, amb la rifampicina, afegir la rifampicina
volia dir que els pacients estaven 15 dies aïllats i se'n podien anar a casa amb el tractament. Això què va fer? Va fer que, això l'any 73 jo era estudiant, l'any 81, que era resident a Bellvitge, van venir metges a Torrebonica perquè havien tancat el sanatori de Torrebonica. Tancat. Ja no calia. Els malalts amb tuberculosi els teníem a l'hospital 15 dies i després se n'anaven cap a casa. És a dir, per tant, disrupcions realment importants n'hem viscut. Jo, per explicar una mica tot això de la innovació promoguda per pacients, m'han anat més enrere. M'han anat a la polio. Vista l'audiència, no tenim idea de què és la polio, perquè no heu vist cap amic vostre ni ningú que tingués la polio, però a la gent de la meva generació la polio era extraordinàriament present. No? És a dir, aquestes imatges de les criatures amb ferros a les cames, coixos, amb 24 intervencions quirúrgiques. En els països més pobres, a la foto de sota, encara més dramàtica la situació, perquè no tenien cap mena de recurs. I això va ser una epidèmia que des dels anys 20 va anar atacant Europa, però als anys 50 va ser fatal, fins que alguns metges, el doctor Sabin, un d'ells, va treure la vacuna de la polio. I el meu record és que quan jo anava a col·le, ens van fer una fila a tots els nens del col·le, ens van donar un sucre amb la vacuna de la polio. D'acord? I, en canvi, companys meus la van enganxar. Aquest fet era un fet realment molt important. El doctor Sabin no va voler cobrar royalties de la vacuna de la polio. Això ho dic com a... Hi ha gent que té valors encara. No? Vull dir que aquest senyor no va voler cobrar res. Per què explico la vacuna de la polio? Perquè una de les crisis més importants de la vacuna de la poliomielitis es va produir en plena epidèmia l'any 1952 a Copenhague, que van tenir un brot enorme de poliomielitis. De cop i volta es van trobar amb mig any, amb 3.000 malalts de polio ingressats a l'hospital. Ingressat vol dir molt greu, perquè la majoria de gent passava una polio amb un petit dèficit a la cama i no li passava res. I el problema era que el 12% d'aquests malalts necessitaven suport ventilatori, no podien respirar. La polio afecta unes neurones i aquelles neurones que afecta doncs, tenen uns músculs que deixen de funcionar, la majoria eren les cames, però hi havia alguns pacients amb polio que els afectava el tronc cerebral i, per tant, el centre respiratori deixava de funcionar. O els afectava musculatura molt important per poder respirar. I van començar a utilitzar el lloc que tenien, que després veureu la foto, que era el pulmó d'acer. Però es van trobar que amb el pulmó d'acer no en tenien prou. El pulmó d'acer és una màquina enorme, veureu fotos després, van dir, però no en tenim prou d'aparells d'aquests, perquè tenien quasi 70 malalts de cop que necessitaven ventilació. I llavors es van inventar una cosa que es deia la back ventilation, que és ventilar amb una bossa. I això, que es veu aquí en aquesta pel·lícula, la ventilació de dir, jo no tinc aparells, no tinc res, tinc pacients que s'ofeguen, com els puc ventilar? Què puc fer perquè respirin? I feien això. Aquest pacient no és de l'època de Copenhague, és un pacient amb vela. Fixa't, respireu el ritme que prema aquest senyor. Ara torna a inflar el pulmó. Això és la ventilació amb embut. Això és 13 vegades cada minut, una hora seguida, 24 hores seguides, ventilant un pacient així. I això va salvar moltes vides, però necessitaven 200 estudiants per poder fer això. Per què? Perquè tenies un estudiant al costat de cada pacient i aquest pacient havia d'anar respirant 13 cops cada minut amb l'embut aquest. Mica en mica ho van anar controlant, però gràcies a aquesta idea de la back ventilation, de la ventilació amb embut, la mortalitat era del 87%, és a dir, 87% dels pacients que feien sense respiratòria es morien, i quan van fer aquest sistema es va morir 40%. És molt, però quina diferència. No? I mica en mica ja van tenir prou ventiladors, això és un pulmó d'acer. Aquest és un pulmó d'acer que la Marina Americana va regalar a l'Hospital Clínic. Aquí hi ha un metge que mira amb la bata blanca, sembla el doctor Montserrat, però no ho és el doctor Montserrat. Però aquest pulmó van regalar als americans. I aquí és la història de la polio, és una malaltia devastadora que en un moment determinat hi ha uns aparells per poder ventilar els pacients,
però que ja van començar a requerir coses. Amb l'aparell no n'hi havia prou. Fixeu-vos-hi. Si t'has d'estar pràcticament tot el dia dintre d'aquesta màquina per poder respirar, necessites un mirall, perquè si no, no veus res. Si no, té res a veure amb la ventilació. Això, algú va posar un mirall allà perquè, si no, no s'hi veia. Estava tot el dia cara amunt. I van posar joguines per les criatures, no? Encara que no les poguessin tocar, com a mínim l'escenari. Fixeu-vos, la tecnologia és el pulmó d'acer, però hem arribat al pulmó d'acer amb una cosa que anava empitjant així i hem arribat a complements que necessitaven aquesta tecnologia. Això és l'Hospital de la Croix Rouge de Lyon. Jo em vaig formar aquí, vaig tenir la sort de poder treballar aquí un temps i anar-hi repetidament. I aquest edifici de la dreta, que es veu al cotxe, això era una unitat de cures intensives. I els malalts amb poliomielitis estaven en aquestes habitacions. Aquesta. Fixeu-vos, una habitació d'UCI, cobres la porta i surts al pati. I per què? Perquè aquests pacients estaven perfectes, només necessitaven un ventilador. I quan feia bon temps, que l'ion no és que faci bon temps, sortien al pati i els connectaven aquí, on hi ha la fletxa, i estaven amb el seu ventilador connectats allà. I no tenien res més. Fixeu-vos, sortien del pati, ara vaig al jardí. Això ara una UCI d'ara no es veu, no hi ha jardins. I aquests pacients un dia determinat van dir, i per què m'haig de ser a l'hospital? Per què no me'n vaig a casa? I se'n van anar a casa. Se'n van endur els aparells a casa. I això què vol dir? Que aquests pacients, per poder estar-se a casa, es van inventar la tira de coses. Es van inventar moltes coses per poder estar a casa. I el ventilador era molt important. I després van sortir ventiladors més petits, que eren més fàcils de manejar, més utilitzables, i això ho va facilitar. Però un pacient que ha de viure amb un aparell a casa s'ha d'inventar un munt de coses. No pot viure només amb el ventilador. Necessita el ventilador perquè sense el ventilador es moriria, no? I nosaltres, aquí són fotos antigues, la meva amiga, la Vinyet Casoliver, vam veure què necessitaven els pacients per adaptar-se a casa. Els pacients han de posar aquest aparell en algun lloc o altre. S'han de fer rampes per poder pujar, perquè anaven amb lliteres o amb cadires de rodes. Quan fan servir mascaretes, hi ha gent que té gràcia, no? Perquè la mascareta feia lesions i feia uns brodats i unes coses fantàstiques. Però els pacients han d'adaptar l'habitació. L'habitació, aquesta és l'habitació d'un pacient, del Miguel, que era una habitació minúscula, i llavors la família ha fet tota una adaptació. Han d'adaptar el bany. Hi ha pacients amb malalties musculars que no poden anar al bany. Quan un paleta fa hores al bany, el primer que fa és posar una repisa perquè no surti l'aigua. I el que volen els pacients és que no hi hagi repisa perquè, si no, no entra. I, per tant, tot això són petites adaptacions sense ser alta tecnologia. I els aparells fan soroll. I què va fer aquesta família? Un forat a la paret. Per què? Per poder posar el ventilador al lavabo i fer passar el tub i respirar. I s'inventen coses, no? Han de posar una cinta de gasa perquè, si no, el tub pesa massa i l'han de poder lligar. Això ho ha fet la gent. I han de veure com es comuniquen. És a dir, que molts pacients que van amb la traqueotomia o que tenen dificultats per parlar s'inventen coses per poder-se comunicar, més o menys, no? I està molt pal, més o menys. Llavors, el pacient assenyalava la imatge. Tot això, fixeu-vos, us estic parlant de coses que jo vaig veure fa 20 anys i que la gent s'inventava coses, posava aportacions per poder millorar la seva vida, entenent que hi havia una cosa fonamental, que era l'aparell, que era el no sé què, però que necessitaven moltes altres coses. I, per tant, aquí ve un dels conceptes importants que fem servir quan parlem d'innovació des de la perspectiva de pacients, que és que el problema que tenim nosaltres ara no és la innovació en ciència o la innovació en tecnologia, és la poca innovació en la prestació de serveis. O sigui, la innovació tecnològica ja sabem com va, no? La Lina, la Carme, treballen en el Departament d'Innovació i ens expliquen molt bé com va aquesta innovació de la tecnologia, etc. I ha de ser així. I aquí no plantejo una batalla entre una cosa i una altra, sinó l'única cosa que dic és que, a més, hem de plantejar una innovació en la prestació de serveis. I això ja passa. Ja hem fet coses, Hem fet tecnologies, fàrmacs, aparells, etc. Hem fet procediments, hi ha noves tècniques quirúrgiques, hi ha angioplàstia coronària, no? I fa una angioplàstia i al cap de 4 hores te'n vas cap a casa. Això és una innovació. Però fixeu-vos que a la part de la vostra esquerra
hi ha canvis en la prestació de serveis que ja els apliquem i que són molt importants. Ja us he explicat el tema de la ventilació a domicili, no? Tot això tan complicat, amb una traqueotomia, algú que no pot respirar. Però les cures pal·liatives no hi ha cap invent nou. És una manera diferent d'atendre les persones. O la cirurgia major ambulatòria operen igual, operen al mateix quiròfan. Però el concepte és que algú ha entès que si t'operen d'una hèrnia, al cap de 6 hores te'n pots anar cap a casa. La tècnica és la mateixa. Què canvia la prestació del servei? O l'hospitalització de domicili? És a dir, algú pot ser atès a casa, en certes condicions, de la mateixa manera que ho seria en un hospital. Aquí no hi ha cap innovació tecnològica. Ara em criticaran, dient, sí, perquè ara el telèfon mòbil, les TICs i tot. Jo vaig començar a fer atenció domiciliària quan no hi havia telèfon mòbil. Hi havia una època que no hi havia telèfon mòbil. No sé si algú ho recorda, però existia una època que només hi havia telèfon fix. Això va existir i vam viure, i vam sobreviure i no passava res. És a dir, per tant, la tecnologia una cosa és que t'ajudi, l'altra cosa és que t'impedeixi fer una cosa. Per tant, això funciona. I què ens trobem? Ens trobem amb la paradoxa de que jo estic segur, i ho he intentat demostrar, que els pacients s'inventen moltes coses i tenen molta... Però això no ho expliquem. Això no s'explica. Ho sabem els que hem anat a casa dels malalts i els que hem vist com feien les coses i els que comentem, però això no s'explica. I no s'explica ni a la literatura mèdica. I aquí, en aquest article, vam fer una revisió de quantes aportacions fetes per pacients sortien a la literatura, hi ha molt poques. Em van trobar 20 mirant la tira d'articles, i això no pot ser. I a més, aquestes 20 enfocades a dos problemes molt concrets. Una era el pàncreas artificial. El pàncreas artificial és un dispositiu que a través d'un sensor mesura la quantitat de glucosa que hi ha en sang i una bomba que porten els pacients a la panxa els hi va injectant la insulina que necessiten. La innovació es diu artificial perquè hi ha un algoritme que regula aquest alliberament d'insulina. Per tant, hi ha molts pacients que han millorat aquest algoritme, que l'han fet més adaptat a necessitats personals. Faig més activitat física o menys, visc en un lloc més alt o més baix, pujo escales o no. Per tant, aquí hi ha molta iniciativa de pacients que retocant l'algoritme estan millor. I després hi ha altres innovacions de pacients reportades en pacients que tenen esclerosi lateral amiotròfica, una malaltia extraordinàriament discapacitat, devastadora, i que totes aquestes coses que us he explicat i més són les que tenen els pacients per adaptar-se a la seva vida. Però part d'això no existeix. Però sí que existeix la vida, fins i tot ara que tenim una gran quantitat de màscares nasals. Aquí hi ha un article que finalment reconeixen que un home de 39 anys amb apnea de la son, ell es va reinventar una màscara del nas perquè les comercials li feien mal. I amb silicona ho va fer ell. I per tant, ara hi ha gent que ara està tenint iniciatives per fer coses d'aquest tipus. I la gent que va amb cadira de rodes perquè té una discapacitat important, no us podeu imaginar la quantitat de gadgets que s'autoprodueixen perquè aquesta limitació de haver de moure's amb cadira de rodes pugui ser compensada. Per tant, tenim antecedents, això ja es fa, és possible fer-ho. Hi ha molta gent que ho fa, però no ho reporta. Aquest és un missatge important. És a dir, no ho reporta o no ho reportem als metges. La veritat és que no està disponible la informació per tot això. Per tant, sembla que és pertinent. I on ve la gota que l'he salvat? La gota ve, com deia el Joan, d'aquest senyor que ens va ensenyar una adaptació que va fer a la seva crossa per poder caminar millor i perquè no caigués i perquè fos més estable, etc. I a partir d'aquí estàvem prenent un cafè a la Lina, el Joan, i dic, ja, per què no fem un lloc que els pacients puguin explicar-nos aquestes coses? I puguin explicar-lo, una, perquè ho divulguem, dos, perquè els ajudem tècnicament a millorar-ho. I va sortir aquesta idea de crear l'Oficina d'Innovació promoguda per pacients. Escolti, és una referència, nosaltres podem assessorar, pot ser un repositori. I per què no podem ajudar a fer patents? Per què no podem ajudar en aquests aspectes tècnics que al final acabin sent una patent? I nosaltres, amb més afany de col·laboració que afany de lucre. No? I aquí la comunitat de pràctica ISPA i FENIM doncs, ens va ajudar a disseminar això i explicar-ho d'alguna manera.
ja us explicaran, el Joan i la Lina us explicaran millor que jo, però ja vam posar el dia de la presentació una innovació impressionant, que era la d'una mare que té una criatura que no, té només visió central, no té visió perifèrica. O sigui, poseu-vos els dits així i veureu com hi veu aquesta criatura. Només veu el que veu així a mig i queia contínuament. No? I la mare que va detectar això, que era metge, el pare que era enginyer, han dissenyat unes ulleres perquè aquest nano hi pugui veure. És a dir, per tant, és una iniciativa a partir d'una necessitat no coberta. I aquest és una mica el marc de referència que teníem. Jo ja acabo la meva presentació. Era una mica el marc de referència que teníem. No és una cosa estrambòtica, no és una cosa que sigui surrealista i que no tingui cap sentit. És a dir, la podem desenvolupar i es fa, i ja s'ha fet. És a dir, que aquí el que es tracta és de posar-ho en valor i de donar suport i de disseminar-ho tant com puguem. Molt bé. Gràcies. Fem preguntes al final. Sí, farem, al final farem preguntes. Ara posarà la Lina i ens explicarà l'altra visió de l'altre ànima de l'oficina, que és el Departament d'Innovació. Hola a todos. Yo soy Lina Williamson, soy médico investigador y empresaria o emprendedora más, y me encargo del emprendimiento del hospital. Lo que quise hacer hoy es explicaros un poco con una historia. Y lo que hice también como para meter un poco de innovación es, tenemos un proceso muy definido para poder desarrollar la innovación. Y ese proceso se lo he dado a ChatGPT y él me ha dado una historia. Entonces, vamos a ver que a partir de esa historia, ¿cómo os puedo explicar cómo se lleva el proceso? Obviamente, lo que nos queremos enfocar es en la innovación inspirada por la experiencia, ya sea la experiencia del paciente sí mismo o del cuidador o de cualquier ciudadano en general que se preocupe por desarrollar una situación. Durante este proceso, tenemos básicamente lo que queremos es acompañarlos en todo el proceso de innovación y hacer que el que nos traiga la idea sea un compañero de desarrollo. Es decir, que creamos un equipo con el paciente o el cuidador que nos trae la idea. No es que queramos retener esa idea y desarrollarla, lo que queremos es co-desarrollarla. Utilizamos metodologías ágiles que pues ya hemos implementado directamente dentro del equipo. Para darle un poco de contexto, la entrada de los proyectos puede ser en cualquier momento del proceso de innovación. Esto se llama TRL, que en inglés significa Technology Readiness Level, que es el nivel de que la tecnología está lista, va de 1 a 9. Y entre más se avanza, quiere decir que la tecnología va mucho más avanzada y que ya en 9 se puede poner en la clínica, por ejemplo, mientras que 1 es una idea. Entonces, pensando en estos números, voy a empezar con el relato. Bueno, antes de eso, pues contaros también, hay proyectos que entran en cualquier parte. Y nuestro proceso, que hasta ahora estamos desarrollando en el área de neonatología, pero que sirve en este caso, tiene 3 fases. Entonces, la fase 1, que son los TRL 1 y 2, que son las ideas súper tempranas, una idea que aún no se ha comprobado, lo consideramos la fase 1 o la fase de lanzamiento. Esa fase culmina cuando esa idea tiene un concepto escrito, un concepto dibujado, un concepto no funcional, sino una idea que está escrita como en un bosquejo. Y ahí, ese concepto se llama concepto mínimo viable. A partir de ahí entramos a la segunda fase, que es la fase de desarrollo. Y lo que hacemos en esa fase es convertir ese concepto, ese dibujo,
en un producto, que se pueda testear, que se pueda ensayar en humanos, hasta que se convierte en un prototipo, pero se convierte en un prototipo viable, es decir, en un mínimo, un concepto, un prototipo mínimo viable, producto mínimo viable. Y a partir de ahí entra en fase clínica. Entonces, claro, todo este proceso requiere años, años de investigación. Lo hemos hecho de forma ágil, entonces la primera fase toma más o menos entre 6 y 18 meses, la segunda entre 18 y 24 y la tercera pueden ser 18, 24 o más. Entonces estamos hablando de un proceso que es bastante largo, bastante tedioso y bastante regulado. Por eso es importante unirse con nosotros porque sabemos cómo hacerlo. Y aquí está la historia, vamos a ver cómo nos sirve. Esta historia es de una paciente que estaba en el hospital y de pronto tuvo una idea. Entonces, empezamos. En un día soleado de primavera, cuando Sofía, recuperándose de una cirugía menor en el hospital, notó que algo tan simple como una buena postura al dormir podría marcar una gran diferencia en el confort y la recuperación de pacientes. Aunque estaba agradecida por el cuidado recibido, las noches eran difíciles debido a las almohadas estándar del hospital que no proporcionaban el soporte adecuado para su cuello y espalda. Y con esta observación nació la idea, la almohada inteligente. Y si pudiera dormir cómodamente mientras me recupero. Tenemos en cuenta que esto es una idea hipotética, pero sin embargo es una idea impresionante. A mí me gustó mucho las ideas que ha votado ChatGPT. La idea de Sofía era desarrollar una almohada ajustable, controlada por una aplicación que pudiera adaptarse a las necesidades específicas de postura y soporte de cada paciente, mejorando así su calidad de descanso y aceleración de recuperación. Entonces ella quería inventar algo que con su móvil pudiera adaptar su almohada, que su almohada le subiera al cuello o le arreglara la espalda. Entonces decidió compartírsela a la oficina de experiencia del paciente a través de su portal, que tenemos un portal donde el paciente puede poner la idea, y de ahí pasa a un comité de decisión. Este comité de decisión son médicos, enfermeras, legal, finanzas, innovación, lo que requiera. Puede ser gente de información, puede ser ingenieros biomédicos. Creamos ese comité de decisión que evalúa las propuestas y a partir de ahí decidimos si la propuesta entra dentro del programa o no entra dentro del programa. Afortunadamente, la propuesta de Sofía fue aceptada. Y lo primero que se hace es encontrar un champion o un campeón o un experto dentro del hospital. Entonces viene Sofía, nos presenta, y encontramos a Alejandro, que es un ingeniero especialista en ergonomía y tecnologías aplicadas a salud. Este ingeniero puede ser ingeniero, un enfermero ingeniero, por ejemplo. Y juntos iniciaron este proceso de investigación profunda, buscando entender las necesidades médicas reales de los pacientes y cómo la almohada inteligente podría abordarlos. Entonces, ¿qué hicieron? Alejandro y Sofía se reunieron y miraron, ok, tenemos que ver exactamente a qué paciente le sirve esta almohada, cuál es nuestra audiencia objetivo, nuestra audiencia objetiva. Y qué mejor que la oficina de experiencia del paciente para identificar esa necesidad. Tenemos la oficina de experiencia del paciente, tiene muchísima experiencia haciendo grupos focales, concentrando diversos grupos con diferentes multidisciplinares para poder extraer información. Entonces, a través de sesiones de trabajo colaborativo, shadowing, que significa como sombra detrás de alguien, es decir, ponemos al investigador, y esto lo hacemos con nuestros estudiantes, todo esto lo hacemos con nuestros estudiantes. Es ir a ver qué pasa, ¿no? Cómo funciona el hospital, cómo ir detrás. Parte del proceso de descubrir realmente cuál es la necesidad médica es meterse dentro del problema y entenderlo. Y así Sofía y Alejandro definieron el problema con mayor precisión. La necesidad de un soporte personalizado que pudiera adaptarse no solo a las preferencias de confort, sino también a las indicaciones médicas específicas para cada tipo de recuperación. Al final, hemos definido el problema exactamente. ¿Cuál es el problema y para quién le sirve esa solución para empezar? Porque vamos a ver que puede que esta almohada le sirva a todo el mundo, pero para empezar nos vamos a enfocar en estos pacientes y en esta necesidad.
y empiecen a trabajar. Creamos un equipo multidisciplinar alrededor de esos, de ese encuentro para mejorar la solución, adaptarla a ese grupo ciber que hemos, a ese grupo target que hemos identificado. Así que empieza a dar forma a esta, esta almohada inteligente trabajando con un grupo extendido y llegan hasta el punto del concepto mínimo viable. Entonces, hemos pasado a través, en esta historia, a través de todos los pasos de la primera fase. La primera fase, como nuevo, se confirma la necesidad médica, se define el problema. Cuando no tenemos una solución, en este caso ya teníamos una idea preconcebida, pero cuando tenemos solo un problema y no sabemos cómo solucionarlo, hacemos sesiones de ideación de soluciones. Luego se hace la validación de esa idea con cuestionarios, con grupos focales, con entrevistas, con todo lo necesario para definir este punto. Y llegamos al concepto mínimo viable. En ese momento, el grupo de decisión vuelve, o sea, hay otra presentación. Porque en ese momento lo que queremos es que haya un plan de desarrollo de los siguientes 18 meses de cómo esta nueva inteligencia se va a desarrollar y cuánto dinero va a requerir. La empezamos a profesionalizar. Y eso obviamente no vamos a dejar al paciente o al que tuvo la idea que lo hiciera solo porque es difícil. Entonces, a menos que sea una persona que realmente haya trabajado en esto. Y le damos una mano para poder seguir al caso. Como les hablé al comienzo, las ideas pueden llegar en cualquier parte del proceso de innovación. Depende de qué tan desarrolladas estén. Vamos a hablar de aquí una nueva historia sobre un, en este caso es un cuidador, que tuvo una excelente idea y es el proyecto se llama Monitor Me, que es un nuevo amanecer de la telesalud. ¿Qué ha pasado? Carlos, un ingeniero de software con un espíritu innovador y una profunda empatía, nacía al acompañar a su madre en el largo tratamiento médico. Carlos había observado durante las visitas del hospital que los pacientes a menudo esperaban horas a ser atendidos y monitorizados en esa sala de espera. Y una noche, mientras su madre descansaba, la idea surgió como una chispa. Necesito un sistema de monitoreo de pacientes a distancia que pudiera alertar al personal médico sobre cambios significativos en los signos vitales, permitiendo una reacción rápida ante emergencias y mejorando la eficiencia del hospital. Era más que una idea, era una misión. Y Carlos bautizó su concepto Monitor Me. ¡Qué buena idea! Que podamos ponerle a los pacientes en las salas de espera en urgencias un monitor para que haya una especie de visual en donde las personas de urgencias pueden ver quién se está poniendo peor para poder llamarlo y hacer movilizar un poco las urgencias. Me encanta esta idea. ¿Qué pasa? Carlos, entonces, con su idea bien definida, con un concepto ya definido, porque Carlos ya por su lado hizo toda la identificación de la necesidad médica y ya tiene un concepto, vino a nosotros, pasó al portal, llegó a la experiencia del paciente, propuesta pasó al comité de decisión de la misma forma como hicieron con Sofía y se forma un equipo. En este momento no es solamente una persona, estamos ya hablando de un concepto que necesita desarrollo, entonces aquí necesitamos un equipo. En este caso era una doctora Lucía, la doctora Lucía experta en urgencias, que se interesa en el programa y decide integrar a Carlos en su equipo para trabajar en ello. Y junto con este equipo, Carlos y Lucía, con el apoyo del equipo multidisciplinar, trabajan en el primer prototipo. Hay noches de código y días de pruebas. Fueron construyendo lentamente un puente entre la tecnología y la medicina. Y tras varios ciclos de diseño, pruebas de retroalimentación, Monitor Me se transforma en un producto beta, listo para ser probado fuera del laboratorio. Entonces, este proyecto nos ha llegado en este caso aquí. Entra a la fase 2. Y en esta fase 2 se convierte en un producto mínimo viable. A través de, se va convirtiendo, lo vamos testeando, se va mejorando, lo testeamos, mejoramos, que se llama la metodología ágil. Y aquí, para terminar, este producto se ha convertido en un prototipo y entra en la fase clínica. Y esta fase clínica es la fase más difícil del desarrollo y es la que más cuesta. Entonces, ¿qué queremos acá? Otro plan. Queremos el comité de decisión
Viene y dice, ok, hasta ahora hemos desarrollado esto, pero para desarrollarlo hasta la fase clínica necesitamos otro plan, un plan a 18 o 24 meses de cómo se va a hacer, quiénes son los pacientes, cómo lo vamos a testear, cuál es la regulatoria, es decir, el gobierno local y de Europa tiene ciertas guías específicas para desarrollar dispositivos médicos, si son para ayudar al paciente y para tomar decisiones con el paciente. Algunos no requieren esta regulatoria, pero la mayoría lo requiere. Y nosotros la conocemos muy bien y sabemos cómo desarrollar el producto de acuerdo a esas bases regulatorias. Además, empezamos a proteger la invención, lo que se llama la propiedad intelectual, que no solamente es una patente, sino también puede ser copyright, trademark. Copyright. O puede ser muchas otras formas de proteger esa innovación. Puede ser a veces cuando es un algoritmo, lo ponemos en un lugar específico y no lo compartimos. Esto se llama protección de la innovación y doble de la invención, propiedad intelectual. Empezamos a hacer los protocolos de validación clínica, la empezamos a fabricar a escala, las almohadas, en este caso la solución, la plataforma solución para urgencias. Llegamos al punto de ponerlo en paciente y para eso pasamos por un comité de ética, un comité de ética del hospital que nos va a decir si se puede evaluar en pacientes, no se puede evaluar en pacientes, si se puede lo hacemos, si no se puede, ¿por qué? Volvemos, seguimos mejorando el producto hasta que podamos testear a pacientes. Hacemos el estudio clínico en pacientes y lo sacamos. Puede ser una startup, una licencia o lo reintegramos como uso específico dentro del hospital. Y de nuevo, aquí el inventor va con nosotros de la mano durante todo el proceso. Y como el hospital va a poner tanto encima, vamos a ser co-inventores y co-dueños de esta propiedad intelectual. Y eso era todo lo que tenía para contarles. Y recibo preguntas, si tienes preguntas, no sé cómo las tienes. Bueno, íbamos a hacer preguntas al final, vale. Pero si alguien tiene una pregunta, pues preguntamos. ¿Sí? ¿Por qué No compartirlo y operar con otros hospitales? Es posible, pero la pregunta es ¿por qué tenemos que proteger la propiedad intelectual y por qué la tenemos que comercializar también? Exacto. Pues mira, fíjate que todo este proceso tiene mucho costo. Y es un costo que no solamente es el costo de buscar las becas, porque seguramente lo vamos a hacer con becas, el costo que pone el hospital de uso y el costo de las horas. Y esa inversión, en la mayoría de los casos, la quieres recuperar. Si la patentas, si tú patentas tu invención, lo que proteges es que nadie te la copie, que sea tuya, que nadie haga algo similar. Y eso te facilita la comercialización, porque la comercialización, toda la regulación, ¿ves? La regulatoria va para que el producto, cuando salga, si sale al mercado y sea distribuido, se pueda seguir y se pueda evaluar su seguridad. La regulación está ligada a la seguridad del paciente. La regulación no está ligada a que se traiga dinero o no se traiga dinero. Desafortunadamente en este mundo, para poder tener acceso a muchas cosas, las tenemos que comprar, ¿ves? Las tenemos que comprar. Si hay un canal de comercialización, le da un poco más de seguridad. Ahora, hay varias formas de poder llegar a un mercado para que eso llegue a los hospitales, porque es muy difícil cuando tú no logras entrar en un canal de comercialización. Y hay, o creas una empresa que la desarrolla hasta cierto punto, luego la vendes a una empresa grande, o la desarrollas tú hasta el final, por eso es costo, tienes que levantar inversión, ¿no? O simplemente, si ya hay una empresa que tenga un grupo de comerciantes, que tenga contacto con todos los hospitales, que sea, pues entonces tú haces una licencia de tu invención a esa empresa. Y como ya tienes una patente que es tuya y del hospital, la empresa, ¿ves? Te la va a comprar a ti o te la va a licenciar a ti, porque no, nadie más en el mundo lo puede hacer. ¿Ves? Porque es tuya tu invención. Obviamente hay cosas que no necesariamente se tienen que comercializar y se quedan dentro del hospital. Sin embargo, corres un riesgo, que es que tú la publicas ya y de pronto alguien viene y dice, yo voy a agarrar esta idea, voy a hacer una mejorada y la saca al mercado.
Y entonces ahí está tu invención, que la dejaste interna dentro del hospital, no se desarrolla más adelante, alguien más la desarrolla y la tuya se pierde. Y eso te lo digo por experiencia, he creado 16 startups. Y pasa, pasa. Entonces lo que te digo es, desafortunadamente, tenemos que pasar por el área comercial. Siempre la mejor. Yo no encuentro la problema. No, tú. De que algo que puede ser bueno para los pacientes quede en el centro, diferenciar a los pacientes solamente centro. O sea, yo creo que va a ser en la parte altruista. Claro. Sería beneficiar a los pacientes en general. Sí, claro. Es por el costo. Ya. Es una vía. Estamos hablando de la vía de comercialización versus no comercialización y cómo podemos crear equipos multidisciplinarios a través de hospitales para desarrollar cosas para nosotros. Es una vía. Es una vía que te queda difícil recuperar tu inversión. Ese es el problema. Ahí está. Bon dia. Bon dia. La meva pregunta segueix una mica el tema que ha exposat aquesta senyora, que és que nosaltres aquí potser quedem una mica estranyats, no? D'aquesta idea tan comercial del que és el bé comú. Clar, jo ja ho veig, tenim una influència del tema nord-americà, del tema radicalment molt capitalista i global també. I clar, estem immersos en aquest món. La meva pregunta, i a mi em sap greu que no es pugui compartir a tots els hospitals, no només de Barcelona, sinó de Catalunya, tot l'estat espanyol, tot Europa i tot el món. Aquí el que m'ha quedat una mica és la patent. En la patent, com a persona, el primer que ho idea o la primera, i consta, perquè la primera idea potser surt, com aquí heu exposat, en aquest cas d'una noia que... i en el segon cas d'un enginyer. L'enginyer, jo suposo que sap més de tots aquests temes, però l'altra persona potser no en sap tant. Aquestes persones consten i queden protegides? Sí. La persona, el grup d'inventors és part de la propietat intel·lectual i no el pots... contestar. Es decir, si yo tengo un grupo de inventores y yo tengo en mis libros que yo he participado en las reuniones, he dado mis ideas, eso consta como parte de ser el inventor de la patente. Aquí vamos un poco más hacia el lado legal, ¿no? De quién es el inventor y quién no. Pero no tienes que ser un ingeniero o un médico o un enfermero o algo para inventarte y ser inventor, ¿ya? Ni tampoco pertenecer a una institución. Sin embargo, para recibir dinero es mucho más fácil si perteneces a una innovación. Recibir dinero para desarrollar la innovación, no para comercializarlo. Y hay varias organizaciones sin ánimo de lucro, varias organizaciones como el EIT en Europa, el European Innovation Technology, que te ayuda también a buscar fondos, pero si lo haces sola, el chance de que te den fondos es mínimo. Pero si lo haces con una institución como la nuestra, como cualquiera de las instituciones, el chance de que tengan dinero es más alto. Entonces hay que jugar el juego un poco. Doctor Escarro. ¿Qué otra persona? Quiero hacer una pregunta que es la solución no sería una organización sin ánimo de lucro, sería recuperar la inversión y sería pues, el sistema en común, nosotros hacemos la donación. Sí. La solución no sería eso, una organización sin ánimo de lucro. O sea, nosotros hacemos una donación entre comillas, de nuestra idea, se pone en marcha y se cumple los gastos con... Se podría hacer, pero se cubre lo... ¿Tú quieres responder? Bueno. Me subía tres comentarios. ¿No? Una, el fet que es parli de los comerciales públicos de la vacación.
d'acord? És a dir, vol dir que s'ha de finançar el producte, però el pacient no paga res. No és un quadre que té fent. I dos, crec que és una, la proposta que fem crec que és més democràtica que el que hi ha ara, perquè ajuda a aflorar coses que s'hi sentien, que siguin coses que no surten. Per tant, això és tres, l'hospital tenim que acaba fent de l'ús. I per tant, si nosaltres acollim una oficina d'aquest tipus, els suposats beneficis que pogués donar això, no n'hi ha l'ús que ha tingut. És a dir, aquests beneficis anirien si n'hi haguessin a recerca o a promoure altres activitats o començar coses. Per tant, es compleix a veure aquest criteri que diu vostè. Si nosaltres no som una empresa privada que vulgui que la beneficia és lícit, hi ha gent que es dedica a això i que per tant ho fa, però nosaltres no ho fem. I crec que l'avantatge i la garantia és aquesta unió, el comitè d'ètic, un comitè que posa criteri i això que s'ha dit o no té sentit, i el comitè d'ètica que diu si aquestes coses poden fer o no, i sobretot el que ens estimula a fer això és que si no fem res, continuarem a fer coses que no s'activaran. Per tant, la voluntat és aquesta. I el paraigua és l'hospital. El que passa que ens agradi o no ens agradi, en algun moment determinat hi ha diners públics. És a dir, en algun moment determinat has d'invertir uns recursos per provar una cosa o has d'invertir una cosa per fer un prototip i per provar-lo. En algun moment determinat, i això és molt important, no fer d'una cosa. Però crec que són bones reflexions a tenir en compte perquè no parlem amb mal. I són reflexions que visto que no ens equivoquem de l'enfoc que hem de fer. I nosaltres el que volem és aflorar una part de les coses que diguéssim que volen ser positives i beneficiades com a ser. I n'hi ha algunes que requereixen i més i d'altres que no les puc fer. Entens el català bé? Sí. Moltes gràcies per la presentació la teva i la del doctor Escarretín, que m'ha recordat el sucre amb la que també vaig prendre. Aquí hi ha un problema de sistema. El que has explicat tu ara està molt bé. El que passa és que jo en una altra sessió que vaig assistir, jo soc economista, vaig assistir a una altra sessió en el Col·legi d'Economistes, en què s'explicava la innovació en medicina, no aquesta innovació que vosaltres expliqueu, sinó les innovacions habituals en medicina. Clar, aquí parteixes de normalment uns fons públics que financien una recerca i que quan aquesta recerca arriba al moment de poder ser viable comercialment, entra un capital, normalment petit capital, que la desenvolupa, s'espera un temps que tingui èxit, i quan té èxit entra un gran fons o una gran companyia, compra la patent, compra l'empresa, els investigadors a vegades se surten beneficiats, que han muntat la petita empresa al principi, i aquesta gran empresa s'apropia de tots els beneficis futurs que ha finançat el sector públic amb fons públics i amb esforç públic. A mi això em sembla tremendament injust. El que passa és que el sistema que tenim és el sistema que tenim. Però, clar, jo aquí reclamaria que quan passen aquestes coses sempre hi hagi l'oportunitat que hi hagi una empresa pública que no ens hagi de fer. Però és molt difícil, no? Estaríem encantats. Estaríem tots encantats. Però normal és que aquell que ha desenvolupat una vacuna que ha costat de desenvolupar ells, després el preu de venda de la vacuna, que compra una altra vegada el sector públic, es multiplica per 20 o per 25. És tremend. Però aquest és el nostre mercat. Això és el que hem de dir. Capitalisme globalitat liberal, ultraliberal. Sí, sí. Estic d'acord amb el que puc ser. Una cosa segura és per mitigar això de l'aquest estudi, és a dir, repartir fons per ser com. Però crec que hi ha una diferència molt important entre la innovació que proposen les empreses i la innovació que no. Les empreses moltes vegades el que fan és dir que aquest producte mira a veure com funciona si segueix. Les innovacions que promouen els pacients generalment surten de necessitats. És a dir, que és molt diferent. És a dir, jo tinc aquest problema, aquesta necessitat, i vull fer aquesta innovació. I em proposo un coixí que hi ha la línia o
o l'aparell per aguantar o ventilar el terreny. Aquest és un canvi qualitatiu. Però clar, qualsevol aposta que convenc té riscos i aquest cas és un risc clar. Tot i que l'èxit pot anar contra el projecte. Però... Hola, muchas gracias por las presentaciones, súper interesante. En relación a los comentarios que habéis hecho, bueno, trabajo en el Observatorio de Conservación y también en el Centro de Investigación de Salud Rural, que es uno de los centros de investigación de los supercliniques. Llevo más de 10 años en el entorno. Lo que he visto es el desarrollo de un equipo especializado en innovación. No sé, en el hospital, pero me parece que es un equipo que ha ido como ampliándose, desarrollándose. En el centro de investigación simplemente era un equipo que no existía y que son gente que se dedican ahora a asesorar los investigadores, acompañarles y defender sus intereses. Yo lo he entendido así. No sé si compartir esta visión, ¿no? Pero a mí me parece, por tanto, que hay un esfuerzo, ¿no? Justamente, ¿no? De defender lo que se va desarrollando, investigando, ¿no? Y creando en el público para justamente que eso no solamente sea una publicación que hasta ahora los investigadores estaban evaluados principalmente, ¿no? Sobre su producción científica, sino que antes de publicar un resultado, ¿no? Haya una protección de este resultado, ¿no? Que sea también propiedad bueno, del investigador, del investigador y también de la institución de la cual pertenece, ¿no? El investigador y que por tanto, ¿no? Si esta idea, ¿no? Puede ir como más allá, puede desarrollarse, ¿no? En una empresa o puede ser esto comprado, ¿no? Por un gran grupo puede haber un acuerdo que sea justo. Yo lo he visto así, o sea, yo creo que, ¿no? Es un poco, bueno, esta profesionalización, ¿no? Del sector de investigación dentro de lo público, justamente persigue, ¿no? este interés, con lo cual concordo plenamente, ¿no? Aquí la idea es esta, ¿no? O sea, defender, ¿no? Estos valores, que creo que muchos de los que estamos en la sala, ¿no? Compartiremos, ¿no? Que lo que viene del público se quede en el público y pueda revertirse, ¿no? Como beneficios, pues, para las instituciones, para los pacientes. Y bueno, y que haya personas, ¿no? Que entiendan y que puedan asesorar, porque bueno, pues un investigador, incluso ¿no? un paciente, pues cada uno tendrá su área de competencia, y cuando de repente no te vienes con contratos y abogados no muy bien formados, e incluso ¿no? ahora leer la clausura, ¿no? De qué información llegabas antes, y cómo ahora se va, bueno, me parece como súper complejo. Sí. Es súper complejo, sí, pero en el hospital y en muchos de los hospitales en el ecosistema tenemos ese sistema de protección y división de el valor de la propiedad intelectual cuando se hace una licencia. Siempre hay un porcentaje que va a los inventores, un porcentaje que va al departamento y un porcentaje que se queda en el hospital, que normalmente es mínimo. Y cuando se crea una startup, por ejemplo, el inventor sale como dueño y el hospital a partir del, bueno, políticas de compartir esta, o sea, el dueño de la startup, pero el hospital, si es un investigador de adentro que sale con la startup, el hospital también sale como dueño de la startup. Entonces, siempre va a haber como una porción de cuidado de esta propiedad intelectual. Y de nuevo, para hacer la complicación es cuando quieres escalar, es decir, manufacturar un poco más, ya más de 10, si haces 10, pues entonces son 10 para mis amigos y familia y ya los tienes, ¿ves? Pero cuando tú quieres escalar, es cuando se convierte muchísimo más costoso, muchísimo más complicado, muchísimo más regulado. Y ahí es donde entramos en por qué la comercialización es importante. Una pregunta. Tenir una patent no implica que després quan comercialitzis posis uns preus exorbitats. És a dir, tu pots tenir una patent i pots fer que allò que surt al mercat surti a preus que tothom sigui accessible. Oi? Correcte. Correcte. Tres. Sí. Hola. Buenas. Buenos días y gracias por la presentación. Yo solo quería decir que la preocupación antes de que te parece que quede esta innovación en el hospital. Uh-huh. Yo no lo veo así. Yo creo que sois como facilitadores, ¿no? Para que afloren estas innovaciones que pues un paciente, a raíz de una necesidad que tiene, pues se reinventa porque lo que quiere es estar en su casa, ¿no? Y ver cómo la vida se puede hacer más fácil.
Entonces, vosotros entiendo que la misión que tenéis es facilitar que aquello pueda salir de esas cuatro paredes, ¿no? Exacto. Y entiendo que no se queda en el hospital y clínico, ¿no? Ha sido un proceso en el que ayudáis, y co-creáis y colaboráis, pero después se hace sensible al mercado. Sí, fondos. Correcto. Correcto. Por eso al final de la gráfica estaba, o se hace un startup, una licencia a otra empresa, o se deja dentro del hospital, porque hay cosas que solamente las pudieras utilizar en el hospital si no tienes ambición de comercializarlas. El problema es cuando viene otro hospital y dice, yo también quiero usarlo, y entonces viene, lo sacas extramural, y ahí vienen los temas legales, lo puedes hacer, no lo puedes hacer, hay alguien con otra patente o no, y ahí es cuando al final te das cuenta que no lo puedes hacer, y te bloquean. Entonces, claro. Yo creo que lo que promovéis son innovaciones más que para el hospital, quizás para el domicilio. Exacto. Es decir, no se quedarán en el hospital, porque muchos de los pacientes crean para su casa, ¿no? Exacto. Las necesidades las han descubierto en su casa, porque quieren estar en su casa y quieren pues, tener una calidad de vida o ser autosuficientes. En la medida de lo posible. Sí. Tú, perdón, que nos hemos llegado. Quiero dar la palabra a JJ. Molt bé. Doncs, bueno, jo crec que ha estat un debat molt interessant i la idea aquesta sobre la necessitat de posar recursos, invertir en una solució i després, d'alguna manera, protegir-la per seguir controlant, d'alguna manera, com es dona accessibilitat, com es fa un procés que sigui sostenible, com competeixes o col·labores amb altres centres o altres idees similars. Si la idea de l'oficina també és tenir un entorn on això es pugui fer doncs, des d'una perspectiva d'hospital públic, també. Llavors, aquest punt també creiem que és un valor afegit a l'hora de promocionar una idea per aquesta via i no per les altres vies que hi ha. La Línia ens ha explicat un parell d'històries, a mi m'han agradat molt, perquè mira, tant de bo, només es fa de coixí. I la idea ara és, veurem un petit vídeo si tot funciona o no ha de funcionar. Com hem dit abans, l'1 de febrer vam presentar a l'hospital també aquesta idea amb el director general i vam convidar i va venir la Constanza Lucero, que és la mare del Biel, i ens va explicar una història que vindria a ser com el conte de Nadal. És com si vingués el fantasma al passat i que hagués passat o què passaria si jo vull desenvolupar una innovació i no tinc l'oficina d'innovació de pacients, perquè és el que és la seva història. Ara veurem res, no ficarem tota la intervenció, però podem veure 5 minuts perquè ens expliqui ella la seva història, perquè si ho explico jo també m'estic ficant una cosa que no és meva. I després doncs, comentar una mica com va ser el seu camí, que no va ser fàcil. Porten, no sé si va dir 7 o 8 anys batallant amb aquesta iniciativa. Han aconseguit fons europeus, una iniciativa que ha estat exitosa, però també van tenir molts problemes de timing, perquè no sabien, no tenien on adreçar-se, no tenien amb qui apalancar-se, com si diguéssim. I llavors és una història que també creiem que és interessant com a exemple, com a paradigma d'altres projectes que també ens interessen des de l'oficina. I know. Bueno, doncs...
Sí. Bueno, doncs... Em tocarà... El podem penjar. Sí, el podem penjar després. Després compartirem l'enllaç del vídeo. Res, doncs ho explicaré jo. La Constança era metge de l'hospital i va tenir un fill que tenia visió reduïda, és el que he explicat abans del Joan. Es van adonar quan era petit que el nen doncs, queia molt i a vegades semblava que els veia, a vegades semblava que no els veia, no sabíem ben bé per què, i resulta que tenia doncs, visió reduïda, que bàsicament és com si vagis a través d'un forat, només a través d'un forat, i tot el que és la visió perifèrica no la tens, la perds. El marit de la Constança era enginyer, o és enginyer, i en un moment determinat, a base de la seva pròpia necessitat, van dir que cal fer alguna cosa, cal trobar una solució que no només ens s'apliqui a nosaltres, sinó que també pugui aplicar-se a qualsevol persona que tingui visió reduïda. I d'aquí és on comencen, han de deixar el que estaven fent, per poder-se dedicar a això, ho deixen tot, i comencen a buscar inversors, perquè si ho deixes tot, has de tenir algú que et doni suport per poder desenvolupar unes ulleres que bàsicament assenyalessin o avisessin de quan la persona està anant pel carrer, doncs que hi ha un semàfor, per exemple, o que et assenyalés si tu estàs al metro, on són les parades perquè et puguis orientar, o si hi ha un obstacle enmig del carrer, sigui un forat o sigui un pivot, tu puguis anticipar i esquivar. I realment, ella, clar, quan ho explicava, deia, és una tecnologia que, de fet, ja existeix. O sigui, ells no fan una gran inversió en generar tecnologia nova, sinó el que fan és desenvolupen aquesta tecnologia per donar-li una utilitat, cobrir una necessitat real. Perquè ens entenguem, si la Philips hagués volgut, hagués pogut fer les ulleres, però la Philips no coneix la necessitat. Són ells que diuen, aquesta és una necessitat, l'hem de poder cobrir, l'hem de poder desenvolupar. Llavors ella deia, clar, jo no tenia una oficina d'innovació de pacient i quan vaig començar i la primera finançació que vaig trobar, jo tenia una finestra de 6 mesos per engegar la meva iniciativa, trobar més finançament a l'hora de desenvolupar la idea i pensar com la faré sostenible. I, clar, quan ella deia, quan jo anava a les institucions, perquè jo tinc 6 mesos i per, depèn de quines institucions, 6 mesos és el temps de resposta d'una petició. És a dir, has gastat tots els teus recursos en esperar que et diguin que sí o que no. Per sort li van dir que sí i llavors ella han pogut desenvolupar, tenen... crec que han guanyat un parell de beques europees, que també és el que dèiem abans, no? Finançació pública, i també han arribat a un acord amb una empresa molt reconeguda, Panasonic, per seguir desenvolupant la idea. No? Però bueno, és una idea que ja s'escapa del sistema. No? I llavors, bueno, nosaltres ho presentàvem, jo ho he explicat tan bonament com he pogut, espero no haver-me fet massa mal, i la idea era bueno, presentar-ho com un altre exemple d'una història, en aquest cas real, però sense l'oficina, de projecte que pot ser interessant. Com hem anat parlant, la idea de l'oficina recollir des d'una idea molt preliminar que afecti un aspecte molt concret d'una patologia molt concreta, això ens interessa, o un exemple com aquest, no? Una idea més ambiciosa, més aspiracional, d'intentar canviar una limitació bastant incapacitant, doncs intentar millorar. Llavors, jo ara, per acabar, la ideu. No, m'he de fer aquí. No, tranquil. Top. Val. Doncs jo ara, aquesta presentació és una mica resum del que hem estat parlant. Resumeix el full de ruta que ens hem marcat com a oficina
i una mica explicar el què farem o com ho farem o com ho volem fer. Vale? La idea és, bueno, per què ho fem? Disculpa, configuraré no, d'aquí la pantalla. Sí, després és un lloc. Doncs això, el que ens interessa és començar a fer real aquest missatge que sovint repetim, que és de posar el pacient al centre, però no només al centre, sinó en tots els processos, en totes les fases del que és una innovació. No? I volem que la innovació sigui liderada per l'usuari, per això, perquè si una innovació ve d'una necessitat descrita per l'usuari, té moltes més possibilitats d'arribar a ser una solució real, que no agafa una tecnologia qualsevol i intentar encabir-la en una necessitat que potser no queda ben coberta per aquella necessitat. No? El pacient és, evidentment, expert en la seva malaltia, però sobretot en l'impacte de la seva malaltia. És a dir, el coneixement mèdic doncs potser no pertany al pacient, almenys no d'un inici, després el pot aprendre, però el que és l'impacte de la malaltia, com la malaltia afecta el seu dia a dia, particularment, perquè no tots els pacients tenen el mateix impacte en la mateixa patologia, d'això l'expert més gran és el pacient o els grups de pacients amb necessitats comunes. No? Després, això ens permet fer sinergies, no?, amb aquestes experiències compartides pels pacients amb les infraestructures professionals que sovint es necessiten per desenvolupar una idea. Si ja tinguéssim una idea, potser tots d'aquí tenim alguna idea o hem tingut alguna idea, però no l'hem pogut passar d'una idea, perquè si no sabem ni on anar, ni on trucar, ni a qui demanar recursos, ni que potser necessitem un equip multidisciplinar per desenvolupar una idea i potser nosaltres no tenim ni cap de les disciplines necessàries. No? Llavors també està en aquesta, ho fem per això, perquè podem agafar aquesta experiència de pacient que és única sobre l'impacte de la malaltia i aquesta experiència professional i posar-les en una mateixa taula per parlar i per veure si podem trobar aquesta innovació que cobreixi una necessitat no coberta. No? Llavors volem conèixer aquestes necessitats no cobertes, volem tenir un punt de recollida de totes aquestes necessitats que desconeixem o que nosaltres desconeixem però els pacients coneixen molt bé. Volem que aquestes necessitats no cobertes també passin a ser innovacions que vinguin de la proposta del pacient. És a dir, ens interessa la necessitat, però també ens interessa si hi ha alguna idea per cobrir aquesta necessitat, perquè al final és això, en els exemples que hem vist, és el propi pacient o la pròpia pacient qui té la idea. Sí, i quan diguem pacient, sempre ens ho deixem, però donem-li pacient i cuidador, perquè a vegades, en depèn de quines malalties, ha de ser cuidador, pot ser cuidador qui tingui la emoció. Això ens permet també fer un abordatge de l'impacte emocional quan estem fent la innovació per aquesta via. Si fem la innovació per les vies normals, pot ser que ens allunyem dels pacients o pot ser que ens allunyem de l'entorn o del problema, fins i tot. Si el pacient és part activa i és una part promotora, és més difícil que ens allunyem d'aquest impacte emocional, d'aquest impacte en el dia a dia. I després, perquè així també podem generar tecnologia adaptada pels propis pacients. És a dir, evidentment, hi ha una part important que és quan es troba una idea que ha de tenir comercialització per una sostenibilitat, protegir la propietat intel·lectual i poder-ho fer d'una manera accessible o sostenible o que generin recursos que permetin un sistema autosuficient, però també ens interessen tecnologies que es puguin difondre sense tecnologies, innovacions i idees que es puguin difondre sense més. No? Llavors, què volem fer o què hi farem a l'oficina? Serem un punt de referència de recollida de propostes. Ja tenim els formularis, els compartirem a l'acabar la sessió. Tenim formularis on ja puguem recollir aquestes propostes directament i passar-les al comitè avaluador. És a dir, aquell primer pas que parlava de l'inici de la història, no? Quan la pacient té la idea del coixí, quan el pacient té la idea de l'aplicació que ens monitoritza el servei d'urgències, aquesta idea, més o menys desenvolupada, tampoc és que el formulari no és molt complex,
ja es pot traslladar a l'oficina i ja podem començar a treballar. I avui ja podem començar a treballar. Això ens permet fer aquest assessorament i consulta que comentava la Lina i desenvolupament després, no? Per poder desenvolupar i registrar les innovacions i donar-li l'ús intencionat. I a més també ens permet tenir un repositori d'iniciatives. Potser no totes les iniciatives estan en un moment o en una situació que es poden desenvolupar, però ens permet acumular idees que potser ara el mercat o la tecnologia no poden donar-hi resposta, però potser les situacions canvien, els escenaris canvien i d'aquí 4 o 5 anys allò li podem donar resposta i, per tant, aquest repositori també ens és útil. No? Llavors, clar, això és, evidentment és complex i hem parlat molt de rato de multidisciplinaritat. Aquí necessitem moltes branques de l'hospital. No? Nosaltres, la part d'experiència pacient, evidentment, innovació, la implicació de pacients i cuidadors és important i en l'exemple de la Lina hi era un parell de vegades. O sigui, arriba un punt en què hem d'anar a corroborar amb altres pacients i cuidadors que treballar amb ells una mica el codisseny, com es pot fer l'aterratge d'una idea, no? Si aquesta necessitat no coberta respon a més o menys tipus d'arquetips de pacients, si hi ha pacients que són més o menys pacients que se'n volen beneficiar. Evidentment, els professionals clínics, com el champion que té la Lina, però també altres professionals que ens donin la seva visió des d'un punt de vista clínic de com aquesta innovació pot tenir sentit, la part d'estratègia, la part de comunicació, l'enginyeria biomèdica i també infraestructures, depenent d'on volem col·locar o d'on es col·loqui aquesta innovació. No? Llavors, la idea de com fer-ho, doncs està, o sigui, o que, com fer-ho és què podem oferir que, en aquest camí que el pacient o la pacient ha de fer sol. Què podem oferir? Podem oferir identificació de recursos, la recollida de propostes, evidentment, aquest assessorament, la creació d'aquest repositori, fer davant de proves. També podem, en un moment determinat, en un moment de desenvolupament més avançat, podem reclutar pacients i fer proves amb pacients que ens doni la seva opinió sobre com estem desenvolupant aquesta innovació, a través dels focals. Es pot promoure el producte, doncs, per exemple, aquest any, l'any passat vam fer la Fira d'Innovació, moure l'hospital pot fer d'altaveu també i després doncs, avaluar i estructurar jornades on presentar projectes o potser fer punts de trobada entre diferents projectes. A vegades pot ser que dos projectes per separats avancin a un ritme i dos projectes junts avancin a un altre ritme. No? La idea és anar creant aquest mapa conjunt de necessitats no cobertes, tant des de la perspectiva professional com de la perspectiva de pacient i de cuidador, i fer aquesta referència creuada, no? De dir quines són les necessitats que anem trobant des de quan preguntem a pacients i cuidadors, quines són les necessitats que anem trobant quan preguntem a professionals de la casa i veure quan trobem un maig, és a dir, quan algú ens diu això és una solució i les dues perspectives coincideixen. De manera que hi ha altres propostes que podem anar fent de forma més específica, doncs, fomentar la creació de projectes i iniciatives, ja ho hem dit. Fer aquesta avaluació inicial és un punt important, perquè també pot passar que creiem que tenim una idea que té molt de recorregut i molt de potencial i per algun aspecte o sigui una limitació o no es pugui desenvolupar o potser perquè no estem en el moment, com dèiem abans, de desenvolupar-ho. No? Poder fer refinament, tenir aquestes consideracions de la propietat intel·lectual és important per protegir el propi pacient, perquè al final imagina't que un pacient té una idea, la desenvolupem, no la protegim, ve una empresa, l'agafa i l'explota. Aquí també podem jugar un paper protector en aquest sentit, no? de quedar-nos-ho. Desenvolupar prototips, implementar-los, fer-ne seguiment i també aquesta part de, això ens permet la propietat de fer aquesta escalada i comercialització. Si volem que una solució sigui implementable, si volem que els coixins estiguin a tots els hospitals, els coixins s'han de produir, s'han de crear els coixins i han de ser sostenibles. Algú ha de pagar els coixins perquè es puguin portar als hospitals. I després això, també des de l'oficina tenim una idea de fer difusió i comunicació perquè
a més pacients puguin saber que estem recollint aquestes idees i, per tant, agafar-les. I res, bàsicament, acabo amb aquesta diapositiva que és la nostra web, la web de l'Observatori d'Experiència Pacient, per si teniu curiositat per saber com treballem, les coses que fem. En aquí està resumit una mica la feina que fem, també hi ha un punt de contacte i també expliquem una mica més el que és l'oficina i com ho fem.